Bona nit, què tal estan? La situació meteorològica avui marcada per les ratxes de vent que han arribat a ser fortes, especialment al nord de Castelló, i per la baixada de les temperatures que ja hem notat avui després d'un inici de setmana on els valors han sigut més d'estiu que no de primavera. Han començat a baixar avui, ho faran més al llarg de demà i després demà amb l'arribada d'una massa d'aire fred que va acompanyant un front que demà és el primer del que ens ha d'afectar. De fet, la massa d'aire tropical que ens està afectant fins ara anirà retirant-se a mesura que arriba aquest front i que dona pas a una massa d'origen polar que farà baixar les temperatures. Quedaran, per altra banda, els valors propis de l'època de l'any, però com que veníem de valors molt alts, el descens serà notable en alguns observatoris. Veig en la previsió de temperatures, en el cas de l'observatori de la ciutat de Castelló, que de més de 20 graus, volem dir, passa a menys de 20. Demà es preveu una màxima del voltant de 17 graus i, com veuen, en els dies següents quedaran també els valors per davall dels 20 graus. Les mínimes també descendiran fins als 7 o 8 graus en els propers dies, per tant, un descens que notarem en les comarques costaneres, com podem veure també en la previsió de temperatures a l'Observatori de València. Després dels 23 registrats avui, esperem que demà baixen dels 20, concretament 18 graus de temperatura màxima, per tant, un descens de 5 graus que, tot i que repuntaran una miqueta en els dies següents, es mantindran al voltant d'aixòs 20, ja lluny dels 26 o 27, 28, inclús graus que hem registrat a l'inici de la setmana a algunes comarques, com és el cas de la Ribera i d'alguns punts del litoral. Però avui el vent, com els comentàvem, ha sigut el protagonista de la jornada amb unes ratxes moderades o fortes que hem pogut notar en molts punts de la nostra geografia, les més destacables en les seues pantalles. Vent de ponent que ha deixat 92 km per hora de ratxa màxima a la Font de la Figuera o 72 a Bunyol, 74 a l'aeroport de Manises i 73 km per hora de vent de ponent a Montanejo seran altres de les ratxes més fortes registrades a la jornada d'avui, 66 a Llíria o 61 a València. Les que ara veuran són les imatges del fort vent que avui afectava la ciutat de València. He pogut constatar aquesta circumstància especialment al llarg del matí i de les hores centrals del dia. Després ha anat perdent força, però encara en les pròximes hores podem esperar ratxes de vent moderat o fort, especialment a les comarques de l'interior de Castelló, on seran les ratxes més fortes les que es puguen registrar. I una situació avui marcada pel vent, com els hem comentat, el vent fort que ha bufat i també pels núvols que han arribat, que anaven associats a un front que de fet ha començat a afectar ja la zona del ponent peninsular i que ha deixat nuvolositat abundant a partir del matí, però en general després núvols trencats. No eren núvols de precipitació, és que afectaven avui la zona del Mediterrani, més ben núvols orogràfics, i de fet ha sigut aquesta circumstància, la del vent, la que ha destacat, sobretot pel que fa a la jornada. Unes temperatures màximes que avui han baixat ja de manera general. Primer repassem les mínimes, que han continuat sent altes, precisament a causa del vent. No han pogut baixar en aquest cas, no han tingut gelades, i entre les que han destacat dels valors més baixos són els 4 graus del Toro, els 8 de Utiel o els 7 de Villena. A Alacant han registrat 12 graus de temperatura, també a la ciutat de València, i 11 a Castelló. Respecte a les màximes, han baixat de manera generalitzada, sobretot al centre i al sud, no tant cap al nord, però han tingut ja uns valors inferiors als 20 graus en alguns casos, com era el cas de Catí, amb 17 graus. A la Vall d'Uixó i a Onda han registrat 21, 15 a Morella, 23 a Castelló i 21 a la ciutat de Vinaròs. A les comarques centrals han tingut una baixada més sensible dels termòmetres després dels més de 25 que registraren alguns observatoris ahir. Avui ja han tingut com a molt 22-23 graus. De fet, teníem 20 graus a Carrícola o a Llíria, 19 a Alzira, 21 a Gandia i 22 a València, cap a l'interior. Ja més fresca, amb aquests 13 graus de Caudete de les Fuentes com a mostra. I respecte a les comarques del sud, les temperatures també han baixat de manera destacable respecte a ahir. 18 graus al Coi, 24 encara a Elx, 22 a Dénia. De set ha sigut la temperatura màxima de Villena, 23 s'han registrat a Alacant i també a Torrevieja. Al mapa isobàric previst per a demà al migdia destaquem el front, el primer d'ells, que demà arriba, que deixarà algunes precipitacions de caràcter dèbil i dispers. També tindrem dissabte un dia de més sol, però tornarà un nou front per darrere, per la zona del ponent peninsular, que anirà successivament al pas del que demà ens afecta. I de fet, en aquest pas de fronts de ponent podem esperar ben poca cosa de pluja, i ho podem veure en la previsió de la pluja mitjana que s'espera a la península Ibèrica. En el front que demà divendres arriba, podem veure com Castelló
es pot veure afectat, però sobretot en la zona de l'arxipèlag balear. Podria ser que alguna pluja, inclús puntualment, afectarà la zona de la Marina o algun punt litoral a partir de la vesprada. Dissabte seria un dia que passaria entre dos fronts, el que demà acaba de travessar-nos, i com podem veure en la previsió de pluja per a dissabte no s'espera precipitació al territori valencià. Acabarà de passar ja el front que estarà afectant les Illes Balears i estarem a l'espera del següent, que serà diumenge, quan arribi a l'àrea mediterrània peninsular i puga deixar alguns ruixats que de tota manera també es preveu que siguin de caràcter dèbil. El que sí podem esperar és una baixada de les temperatures, com els avançàvem al principi, que notarem sobretot a partir de demà i de després demà. De fet, demà, divendres, de matí començaran a arribar núvols, l'ambient ja serà més fresc, continuarem amb vent de mestral cap al nord, però hi ha tendència a perdre força. Les mínimes ja baixaran una miqueta i ho faran també les màximes. Serà un ambient prou més fred, sobretot a les comarques de l'interior. I ja a partir del migdia i de la vesprada tindrem alguns ruixats a les comarques de l'interior que també podrien acabar afectant la zona litoral del sud del Golf de València i del nord d'Alacant. Pluges poc significatives, alguns ruixats, però canvi de vent que facilitarà aquesta nuvolositat que podrà deixar precipitacions i un ambient sensiblement més fresc que el que teníem al principi de la setmana. Els dies següents parlarem de dissabte, un dia dominat pel sol. Demà acaba de passar aquest primer front, dissabte torna al domini del sol, podrem tindre alguns núvols, les temperatures mínimes baixaran, tindrem alguna gelada a les comarques de l'interior i pujaran lleugerament les màximes, però hi ha un ambient més fresc i de fet ja propi en les temperatures que toca tindre per al mes d'abril, no les que teníem al principi de la setmana. Diumenge arriba un altre front, farà augmentar la nuvolositat des de l'interior cap a la costa. Podríem tindre algun ruixat, però de caràcter dèbil i puntual cap a l'interior. I dilluns canvia la situació i pot ser que tinguem precipitacions més centrades cap a la zona litoral, cap al sud i també inclús cap al litoral nord. Però haurem de seguir l'evolució perquè els mapes no arriben a estar d'acord i de fet el que sí que destaquem és aquest front que arriba diumenge amb molta nuvolositat, poca pluja, i a partir de dilluns veurem si finalment es confirmen aquestes precipitacions en la zona litoral. Avui els oferim també la informació relacionada amb la concentració del pol·len, que comença a ser abundant en alguns punts de la nostra geografia, informació d'interès per a tots aquells afectats per les al·lèrgies. Primer, ens centrarem en dues espècies, la del xiprer i la del plàtan d'ombra, que en estos dies comencen a tindre unes concentracions apreciables de pol·len. De fet, podem veure com el xiprer està en concentracions moderades tant a les comarques del centre com al del sud, es manté en els pròxims dies, i sobretot destaca el plàtan d'ombra, un arbre ornamental molt abundant a la ciutat de València, on la concentració de pol·len ja és alta i a més té tendència a mantindre's en els pròxims dies, mentre que la resta de territori és més baixa. Dos espècies més que estos dies estan pol·linitzant, la parietària i la morera, també molt abundant. A les nostres terres podem veure quines són les seues concentracions, les mesurades en esta setmana i la tendència per als pròxims dies. La morera té unes concentracions altes en gran part del territori, només cap al sud són més baixes, es mantindran en els pròxims dies, mentre que la parietària encara està en concentracions baixes de pol·len. Ens recordem que aquesta informació la facilita l'Associació Valenciana d'Immunologia i Al·lergologia Valenciana i els l'oferirem en successives setmanes a mesura que vagin evolucionant aquestes concentracions. I com sempre també acabem amb les imatges que ens fan arribar cada dia, primer centrades en la eixida del sol, avui de color rogenc, com és característic en situacions de ponent i de fort vent, com el que hem tingut, i amb els núvols que hem pogut veure avui arreu de la nostra geografia. Els recordem que poden enviar més imatges a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.